El jugador de l'NBA, Ricky Rubio. La pilot de motos, Laia Sanz. El periodista de TV3, Eloi Vila. O els jugadors d'handbol de Barça i Granollers, Gonzalo Pérez de Vargas i Marc García. Són només alguns dels convidats de luxe a la celebració que va tenir lloc aquest dijous a la tarda al circuit de Barcelona-Catalunya amb motiu de la festa que organitza la Fundació Isidre Esteve. Una jornada amb activitats pels més petits de la casa i una cursa de relleus en bicicleta en la que hi van participar molts d'aquests VIPs. Alguns amb experiència sobre les dues rodes, d'altres sense cap experiència en el món de la bicicleta. Hem vingut aquí a ajudar a l'Isidre Esteve, un gran event, una gran fundació, i res, a fer una volta al circuit. Normalment jo a l'estiu sí que agafo la bici i me'n vaig a fer muntanyes aquí al Maresme, però bueno, avui és una mica diferent, és un circuit i amb moltes ganes. Jo no faig res. Si ara, aquesta època que tothom fa tant esport i està tan de moda fer esport, no faig res. Però bueno, col·laborar amb l'Isidre sempre i farem una volta al circuit, que a més és un privilegi, no?, poder fer una volta a aquest circuit que veiem sempre per la tele. M'han dit que s'enfila bastant. Però bueno, ara veurem com ho aguantem, això. Fem bici, però fem bici elèctrica. A Barcelona jo em moc en bici elèctrica, i em sembla que també. I això és una cosa nova per nosaltres i crec que patirem. Patirem una... Mira, tens de deixar perquè... Comencem. Te veo el miércoles. Els Batocatú d'Oliana es van encarregar d'amenitzar l'espera just abans del tret de sortida amb una impressionant batucada. I un cop en marxa, emoció, nervis i molta motivació. L'oportunitat de poder realitzar unes voltes al circuit, ja fos en bicicleta o handbike, va ser un atractiu important per als participants. El poder fer-les de la mà d'alguns cracs de l'esport com Ricky Rubio o Laia Sanz era, a més, la cirereta del pastís. Tothom va donar el 100%, tot i que per a molts aquesta activitat era només un entrenament multitudinari. La Maricel Ibáñez, per exemple, de CPIO, va gaudir d'allò més del traçat del circuit, tot i que ella ha realitzat altres reptes més exigents, com la Trail Walker o el Camí de Santiago, que faria amb el seu doctor, el doctor Barrachina. Gràcies a ell, que va portar llocs a la Trail Walker, també fer el Camí de Santiago. Gràcies a en Barrachina, eh? No, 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 el Camí de Santiago, eh? El portuguès, des de tu, i molt bé, molt bé. Ha sigut molt bé. Qui la visi, qui la veu? Pues sí. Sí, home, eh? Moltes gràcies. Entrarà molt o què, per fer tot això? Hem entrenat molt? Sí, tu sí. Bueno, però sí. El que passa és que si persegueixes un somni, doncs no? Entrenem molt, sí. Però bueno, aquí no s'ha notat gaire, perquè quasi moro. Una jornada que va tornar a fer palès el que ja se sabia. L'esport ajuda a superar-se un mateix i a continuar amb pas ferm i optimisme, siguin quines siguin les teves circumstàncies. Un exemple que tots els participants d'aquesta jornada de la Fundació Isidre Esteve van demostrar amb fets. I per acabar d'arrodonir la festa, sopar organitzat pel Gremi d'Hostaleria del Vallès Oriental i actuació final de l'humorista Pep Plaza.